A nadar es un sueño. Da alegrías inesperadas. Com hauria de ser sempre de pau i amor. I aquí estem esbongats. Tranquils, no cantarem una nadada. Tots junts volem desitjar-vos la màxima felicitat possible. La Unió Esportiva Montgat us vol desitjar a tothom un bon Nadal i un feliç any 2013. Salut i esport per tothom.